sort, tinc molts amics que han corregut amb mi o exciclistes que també compartint alguna anècdota quan he corregut, i sobretot amb aquest aspecte amb el Samu Sánchez estic molt content, perquè a part de ser un gran rival ha sigut un grandíssim amic, i ja ho veureu que ho passareu molt bé, perquè és un tio que ara molt lligat al ciclisme i un tio que s'ho ha passat bé. Al final, pugi el que pugi, serà molt dura, però la veritat amb aquest aspecte, amb el camp vam arribar a l'acord que també els interessava que acabés al centre, i jo crec que per nostre també ens ajuda moltíssim, perquè vulguis o no, un dia que plou, un altre dia que algú té un problema pujant, i jo crec que tenir 3 punts de la política com tenia abans, que la sortida, l'arribada i el punt de camp de dinar i de més, no ens venia bé, i amb aquest aspecte jo crec que hem guanyat, sobretot de cara al participant, comoditat.